Telefònica us ofereix aquest espai. Nosaltres som Divós i som una empresa que ens dediquem a distribuir solucions per a la higiene professional. És una organització amb 37 persones, més del 60% treballa a casa del client, vol dir que treballa fora de les nostres instal·lacions. El nostre territori d'acció és comarques de Girona, Barcelona Nord, Barcelona més oriental i Osona, comercialitzant productes químics, detergents, desinfectants, maquinària industrial de neteja. La resta és el caràcter innovador, els serveis que oferim nosaltres com a empresa als clients, com plans d'higiene personalitzats o dispensadors per poder usar els productes correctament amb el mínim impacte medioambiental, amb el control de consum i amb les màximes facilitats per als professionals de la higiene. La nostra intenció seria exportar la idea i la filosofia a altres punts de la geografia espanyola. Govern de Catalunya.